Bona tarda a tothom. Benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Ja fa uns anys que el centre organitza uns espais de reflexió que en diem espais de gestió del coneixement. Sempre en aquests espais es busca la divulgació i debat de determinades matèries que normalment vessen sobre aprenentatge, gestió del coneixement, societat digital, organització de les empreses, de les administracions. Avui tenim la sessió, celebrem la sessió número 37 amb el nom Nous paradigmes i tendències en aprenentatge. Sens dubte, hi ha un consens generalitzat de que l'educació és el que vertebra una societat. Hi ha un consens de que l'educació és el que fa una societat tingui progrés, sigui una societat democràtica, sigui més justa, sigui més igualitària. Però aquest consens, en donar tanta importància a l'educació, en el moment en què ho traduïm, en quin model d'educació volem, quina metodologia es vol utilitzar, quins principis es volen transmetre, aquí el consens es trenca. I molts cops es trenca per qüestions que són de caire personal, de caire polític, de caire partidista, però no es trenca tant per dir si aquest model fracassa o no fracassa des d'una perspectiva empírica, des d'una perspectiva de dir això no funciona, sinó des d'altres criteris que no són els que realment haurien de pesar en un determinat moment en quan és definir un model. No és normal que cada govern tingui la seva llei d'educació, no? Hauria d'haver-hi un consens que traspassés el que hi ha en aquell moment en el govern. Per sort, tenim gent que fa temps que està estudiant quins són els models d'educació, què és el que funciona i el que no funciona en un sistema educatiu. Entre ells, la Fundació Jaume Bofill fa anys que treballa recerca sobre aquests temes i llavors ha anat fent un corpus de coneixements que pot transmetre als aprenents, als mestres i a tota la comunitat educativa. Avui, per explicar-nos aquestes investigacions que s'estan fent i aquests nous paradigmes i tendències en què va l'aprenentatge, tenim el millor representant que ens podem tenir, que és el senyor Ismael Palacín Giné, que és el president en aquests moments de la Fundació Jaume Bofill. Ell és educador social i fa molt temps que està treballant sobre aquesta temàtica de l'ensenyament i de l'aprenentatge. I per tant, jo ja sense més preàmbuls, li cedeixo la paraula a ell. Crec que va ser una sessió molt, molt, molt productiva, és una matèria que trobo que està de primer nivell, que és interessant i que a més és el que vertebra realment un país, aquest tipus de coneixements. Recordeu-vos que la sessió les gravem i que després a través de la web podeu recuperar pel canal YouTube, podeu recuperar el que s'ha dit fins ara, tant el que es explicar el ponent, l'Ismael Palacín, com el debat que fem entre tots nosaltres. D'acord? Doncs moltes gràcies.